fascinats, amb ulls de dron, volem avui per aquesta meravella natural i geogràfica, el Port de la Bonaigua. La C28 ens guia. Passem vora l'ermita de la Mare de Déu de les Àrees i del Refugi. La neu cobreix tot amb una flaçada càlida i impactant. La carretera deixa aquesta petjada potent, sinuosa, dibuixant zigazagues increïbles per aquest emblemàtic pas entre muntanyes a 2.072 metres d'altitud. És preciós sempre, però nevat és encara més espectacular. És el port de muntanya més important dels Pirineus, la carretera asfaltada més alta de Catalunya, el segon port asfaltat més alt d'Espanya. Un espai estratègic que uneix les vessants dels Pirineus, un port amb història recollida per Feliu Isard. Abans d'inaugurar el túnel de Viella el 1948, aquesta era l'única connexió de la Vall d'Aran amb Catalunya. Sembla que en temps dels romans ja hi havia un camí que usaven per anar de Tolosa als Pallars. Fins al 1919, que es va començar a construir una via perquè poguessin passar vehicles en rodes, només es podia seguir per aquí a peu, en cavalls, en mules. Al 1923 es va inaugurar una via de terra forta, compacta, l'avantpassada de l'actual C28. Podem imaginar què devia ser passar per aquestes muntanyes, pujant, baixant, caminant, carregats i sense carretera. Històricament, eren passos carregats d'esforç i subsistència. Actualment és sobretot una ruta extraordinària per gaudir durant tot l'any de la natura, del paisatge, dels miradors, dels itineraris. I quan està nevat com ara, dels esports d'hivern. Aquí, dalt de tot, ens saluden i esperen acollidors el cap del port i el refugi de Sant Miquel, amb vistes espectaculars. El cap del port és un edifici singular del 1924, construït per la Societat Productora de Forces Motrius, un espai d'estada pels treballadors, un magatzem de materials per mantenir la línia d'alta tensió. Al 1995, la Societat Port de la Bonaigua el va comprar i el va rehabilitar. És un lloc preciós, emblemàtic, al mig de tot aquest port. Per les dues cares s'estenen les instal·lacions de l'estació d'esquí de Baqueira-Beret. La Bonaigua és una de les 3 grans zones esquiables. Els telecadires, els remuntadors les connecten totes. Passar d'un lloc a l'altre és fàcil i una experiència increïble i inoblidable esquiar. La Bonaigua té 38 quilòmetres i mig d'àrea esquiable, un lloc de somni per als amants de l'esquí de les raquetes del surf de neu. Un lloc espectacular de baixades ràpides, per gaudir de les vistes i els entorns de pel·lícula. Les imatges parlen per elles mateixes. Ens enganxem al dron i el deixem volar, i anem recreant-nos la vista en aquest paradís nevat, esponjat, bellíssim. I anem marxant. El cap del port ens va dient adeu amb un somriure. No ens cansem de mirar l'entorn. És una bellesa. El refugi, ple de visitants, ens diu també que està sempre aquí, que hem de tornar. I tot l'entorn, les serralades, la neu que ho tapa i pinta tot capritxosa, és una passada. Esquiar, gaudir de la neu amb telecadira, fer la ruta amb cotxe a poc, tot és inoblidable. I més encara ho ha estat passar el port de la Bonaigua, aquest icònic i representatiu port, poder-lo admirar i gaudir plenament a vista de dron.